el posem al segon pis. Un cop estigui muntat a l'arbre i puguem donar el tret de sortida el dia 18 de novembre amb la inauguració d'aquest arbre, doncs aquell dia, en aquell moment, començarà el Nadal a Catalunya. Començarà el Nadal a Catalunya amb l'arbre més alt de l'univers. Molt content que Badalona es converteixi en la ciutat referent del Nadal en el país i desitjar que aquesta aposta que nosaltres fem perquè gaudeixin els veïns de Badalona, però que també ens vinguin ciutadans a qualsevol altre punt del país a veure l'arbre, a fotografiar-se, a veure l'espectacle de llum i de so, ens permeti també donar a conèixer una ciutat que és espectacular.